El 29 d'octubre de 2024, la Dana va colpejar amb força l'Horta Sud. L'aigua va arrasar carrers, cases, pobles sencers. Però més enllà dels danys materials, la catàstrofe va deixar una ferida emocional profunda en totes nosaltres. Tuvimos que escalar coches, escalar persiana y de las lunas que se habían partido, desde ahí mirar lo que estaba sucediendo. El primer dia que obriguérem, així hi havia els 2 metres d'aigua, tot flotant, tot ple de fang, que no tenim res, o sigui, ho hem tingut que tirar tot. Y el agua en la planta baja ha llegado a los 3 metros y ha sido complicado. Entonces, por mucho que tú mejoras lo material, la vida es mucho más importante. Així i tot, en els moments més difícils, la força del teixit associatiu va ser clau per a tornar a posar-nos en peu. Veïnat, col·lectius i entitats socials van sumar esforços i van demostrar que més enllà de reconstruir carrers i cases, el que sosté la comunitat són les persones que hi participen activament. A los 3 días de la Dana habían en este casal 35 furgonetas descargándose y más de 150 persones trabajando. Col·laborem en tot el món i tot el món col·labora amb nosaltres. És dir, això és una cadena plena d'eslabonets. Y se ha visto que no es la Dana, que solo trabajando conjuntamente se puede hacer muchas cosas. Se unió toda la comunidad educativa. Vinimos todos, familias, profesores, alumnos. Todos, en cuanto vieron la puerta abierta del colegio, empezaron a ayudar y pudimos sacar el cole adelante. Una vegada més, hem après la importància d'escoltar-nos i d'actuar als nostres barris. Només així podem transformar les dificultats en oportunitats i les ferides en vincles que enforteixen la comunitat i el territori. Sempre és important estar units. Nosaltres així som 360 fallers, som moltes famílies. Això és el lloc on els divendres i els dissabtes se junten tots, venim a sopar, juguem al truc, juguem al futbolí. Si no s'ajudem, entre nosaltres ningú va vindre a ajudar-nos. Perquè el camí encara és llarg, però si caminem de la mà podem afrontar-lo i construir una societat més justa, igualitària i solidària.